Que ara escoltarem la ponència, Marc, d'aquesta 5a Convenció de les Veus de les Persones Grans, que porta per títol Envelliment i canvi demogràfic. Mireu, sabíeu que els nascuts i nascudes a la dècada dels 70, com jo, ara he desvetllat els anys que tinc, som la primera generació que hem conviscut amb els nostres avis i àvies tota la infantesa. Això a mi m'ha sobtat molt perquè a principis del segle XX eren molt pocs els fills, els nens i nenes que podien gaudir dels avis. Més de la meitat ja no hi eren, i els altres no arribaven a viure tota la infantesa, diguéssim, dels seus nets. Per tant, podríem dir que estem davant d'un fet que es produeix per primera vegada en la història humana. És a dir, una cosa que no m'ho havia plantejat mai fins ara, la veritat. Mira, no és que sigui un expert en demografia, però sí que com a periodista observar el que passa, observar en el món de la demografia, m'ha semblat sempre molt interessant per entendre moltes coses del món que vindrà. Aquesta dada concreta l'he tret d'una web que us la recomano molt, que és apuntesdedemografia.com. És la web de Julio Pérez Díaz, que és el protagonista de la nostra ponència, Marc. Us la recomano perquè aquest home és un gran divulgador i és capaç d'explicar en paraules senzilles, paràmetres molt complexes per a les persones que no estem avesades a parlar de segons quins termes. I qui és en Julio Pérez? Us preguntareu, us ho explico. En Julio Pérez és demògraf, expert en envelliment, és científic titulat del Consejo Superior de Investigaciones Científicas, el CSIC, de l'Institut d'Economia, Geografia i Demografia, i és autor d'un gran nombre de publicacions i d'articles, com us deia, amb aquest afany divulgador que té. El més recent té per títol Envejecimiento de la población, familia y calidad de vida en la vejez, i ha estat publicació a la revista Panorama Social. Per tant, ara tindrem l'ocasió de conèixer algunes de les aportacions sobre envelliment i canvi demogràfic que recullen en aquest article. Pareu molt bé les orelles, els mòbils, que aquesta ponència és molt interessant. Un aplaudiment per Julio Pérez. Endavant. Bé, bon dia. Moltes gràcies a la Mercè, a l'Ajuntament en ple, a tots els que heu vingut. Intentaré ser breu perquè el temps s'apremia. Bàsicament el que vull explicar-vos són dues coses. Una és que hauríem d'estar preocupats al voltant de l'envelliment demogràfic, una altra és que hauríem d'estar molt esperançats. Hauríem d'estar preocupats perquè estem davant de probablement el canvi més feliç en la demografia. Jo soc demògraf, no soc imparcial en això, quasi us diria que és el canvi més feliç en la història de la humanitat i és el canvi demogràfic, però hi ha un sector de la nostra societat, no qualificaré qui són, però que estan embrutant tot això, dient-nos que hem de tenir por, que això és una desgràcia, que és un perill, que és una amenaça. Així que la primera cosa que vull aclarir és què és això del canvi demogràfic, què és això de l'envelliment demogràfic, per què no és aquesta amenaça sinó un motiu de felicitat. I l'explicació és relativament senzilla. Hem canviat la manera de reproduir-nos. En això tots som protagonistes, tots heu estat protagonistes. Venim d'una humanitat que es reproduïa d'una manera molt precària. I ara no estic parlant de la reproducció de les persones, que tots sabem que és tenir fills. La reproducció de les poblacions no és només tenir fills, és tenir fills i que visquin. És a dir, és reproduir anys de vida. I veníem d'una humanitat amb una manera de reproduir-nos en aquest sentit dolentíssima. A Espanya, el 1900, l'esperança de vida no arribava a 35 anys, era de 34 anys. Els nens que naixien amb aquella mortalitat, a Catalunya era pitjor encara, costa de creure, no podien esperar arribar ni la meitat vius als 15 anys. Un de cada cinc moria abans de complir un any. I estem parlant d'Europa a l'inici del segle XX. Això generava una dinàmica reproductiva, ja dic, molt precària, amb creixement molt lent i moltes vegades amb retrocessos perquè hi havia grans crisis de mortalitat, parlo de guerres, parlo de fams, parlo d'epidèmies, i el resultat era que òbviament s'havien de tenir molts fills, qui els tenia, perquè hi havia molta gent que no podia tenir fills, d'aquests fills pocs vivien,
I això, per la meitat de la humanitat, que és la femenina, suposava una predeterminació de rols en aquesta vida molt rígida, molt dura. Què hem aconseguit? Us ho ensenyo en un moment, perquè una imatge val molt més que mil paraules. Això que teniu al gràfic és l'únic gràfic que ensenyaré, eh? No he vingut amb moltes dades, però el que teniu és simplement quina ha estat la relació entre el nombre de fills que es tenia i l'esperança de vida que havia. Cada un d'aquests cercles és un país, alguns són més grossos com la Xina, els colors, la clau la teniu a dalt, Europa està en un color groc, teniu Xina o la Índia en un color vermell molt visible, però el que faré serà donar-li el play perquè això es mou a mesura que el temps va passant. Com podreu veure, durant molt de temps la cosa està molt estancada en esperances de vida al voltant de 30 anys i fecunditats entre 5, 6, 7 fills per dona. Això són promitjos. Eh? Si descomptem les persones que no tenien cap fill, el promig dels que sí tenien era bastant més alt que això. Fixeu-vos com en molt poc temps, a principis del segle, a finals del XIX, ha començat a millorar en esperança de vida. Alguns països arriben a 60, quasi tots són europeus, i si no són colònies europees, i la major part del món continua molt anclat en aquesta esperança de vida de menys de 40 anys i fecunditats, lògicament, molt altes. Són visibles accidents com les guerres mundials, però en la segona meitat del segle XX ja teníem dos mons, era molt clar. Hi havia un món desenvolupat amb esperances de vida altes i fecunditats baixes. I ens hem acostumat a pensar que això és el que caracteritza la demografia mundial, no? Que hi ha uns països amb una fecunditat baixa, amb explicacions moltes vegades morals, es parla molt de la joventut que s'ha tornat hedonista, egoista, que ja no vol tenir fills, i després estan els països pujants. Des del punt de vista demogràfic, molts són de l'Àsia o d'Àfrica. Fixeu-vos el que ha passat recentment. I si continuem, Àfrica acabarà també en l'altra banda, no? Però fins i tot Àfrica està en més de 60 anys d'esperança de vida, és la humanitat sencera, no és un país o altre, no és Europa, no és Espanya, és tota la humanitat la que està canviant el seu sistema reproductiu i trucant tenir molts fills que viuen poc temps per tenir menys fills que viuen molt temps. Ara mateix, un nen que neix a Barcelona probablement té 100 anys de vida per davant de promig, perquè l'esperança de vida oficial és amb la mortalitat actual. Això és el que viuria una persona si res no canviés. Però és que en els propers 100 anys, com podeu imaginar, hi hauran canvis. Per què volia ensenyar-vos això? Primer, no hi ha excepcions. No hi ha cap país, i qui digui que amb polítiques demogràfiques de foment de la natalitat o de la família s'aconsegueix revertir aquesta gran desgràcia de la baixa natalitat, diu mentides. Això per començar. Però és que, a més, aquest canvi de desgràcia no té res. I no s'ha produït per l'egoisme, l'hedonisme, l'autèntic motor d'aquest canvi, l'ha dit l'alcaldessa fa un moment, és com hem canviat la cura que tenim dels altres, començant pels nens. Si els nens no es moren com es morien abans, és perquè la gent ha fet un esforç increïble, increïble. I moltes de les dones que esteu aquí sabeu de què estic parlant, perquè els fills vagin més enllà que nosaltres. Aquest esforç d'una generació i una altra és el que explica aquest canvi. Si no es tenen tants fills com abans, avui dia és perquè l'esforç, la dedicació, els recursos, l'educació, l'atenció sanitària, és un esforç individual dels pares i col·lectiu de la nostra societat ha crescut d'una manera increïble. Tenir fills avui dia és més difícil, és clar, però el resultat en termes demogràfics, en termes d'anys de vida, és quasi el triple. En anys de vida és quasi el triple, el que implica l'aportació d'un nou naixement en aquesta societat comparat amb la d'un segle. Per tant,
Això no és una crisi demogràfica, no és un hivern demogràfic, fins i tot es parla de suïcidi demogràfic. L'extrema dreta està empenyada en que hem de continuar tenint fills perquè Déu ens ho mana, conservant la família tradicional i convencent-nos, embrutant el que probablement sigui el major progrés que hem protagonitzat els éssers humans. Com canvia això, que era l'altra part que us volia comentar, com canvia això la gent gran? Perquè aquesta és una de les conseqüències d'aquesta revolució. I aquí hem de pensar en generacions, és fonamental. Perquè parlar de gent gran és fer un sac massa gran. No és el mateix una persona que va néixer als anys 20, als anys 30, el seu cicle de vida, les coses que li han passat i l'edat a la que els ha passat. No és el mateix que algú que va néixer als anys 50. Hi ha molts altres eixos de diferenciació, territorials, de gènere, però la diferència de generacions, quan els canvis històrics són tan ràpids, és fonamental. Aquesta és la part esperançadora que jo us volia explicar. Les generacions que s'han fet majors, que han travessat aquest límit dels 65 anys dels últims anys, són molt revolucionàries. Han deixat de ser destripaterrons, han deixat de ser agraris, han deixat de ser moltes coses, no educats, no escolaritzats, especialment les dones. Venim d'un procés de canvis d'urbanització, d'extensió de l'educació, d'extensió de l'educació superior, d'inclusió de la dona i fins i tot de superació de la dona respecte a l'home en el nivell d'instrucció. Això és un canvi que han protagonitzat les generacions nascides als anys 60 i 70. És a dir, en els propers anys, quan vagin arribant als 65 anys, les següents generacions, si fins ara hem vist canvis espectaculars, el que veurem encara serà més revolucionari. Hem de deixar de pensar en la gent gran com població dependent, sola, hi ha etapes de la vida, hi ha problemes a la vida que hem de solucionar entre tots. Òbviament la dependència, la discapacitat són temes que ens afecten o ens afectaran en algun moment, però el cúmul d'energia, el cúmul de possibilitats i de capacitats en què la gent gran està arribant a aquesta etapa de la vida i la que arribarà dins de no res, realment són una potència transformadora de la nostra societat que no havíem tingut mai. Hem de recordar que fa un segle la gent gran en aquest país era un 3, un 4%. Era molt testimonial i a més estaven molt cascats parlant malament. Ara estem parlant d'una part de la població amb un nivell de vida relativament acceptable, la crisi ha afectat molt menys, o sigui, el risc de pobresa ha augmentat en la resta d'edats, en la gent gran l'efecte de la crisi ha estat més per la seva solidaritat amb la resta d'edats, amb la seva família, amb els seus fills, que directament per l'impacte econòmic. És molt curiós això. Quan veníem d'una època en què ens havíem acostumat a pensar que la gent gran era un desastre. No? El que us dic és que l'envelliment demogràfic és una possibilitat de millora i de progrés social enorme. Hem de ser actius, hem de moure'ns, òbviament, asseguts i sense fer res, això no passarà, però és que no és això el que fa la gent gran en absolut avui dia, ni el que farà. I amb això crec que he resumit el que us volia explicar. Només us agraeixo la presència aquí i el que estigueu fent les coses que feu. Moltes gràcies.